Mira, sincerament jo al principi no ho veia gaire clar perquè amb tot això del Covid sincerament fa por, jo treballo en un supermercat, tinc gent cada dia i sé el que és estar exposat, no? Considerava que no feia falta, però sí que és veritat que poder, si tothom està en un sol lloc, pots controlar més la gent que entra, que surt, tots els medis estan aquí. Jo crec que veient-ho ara, sincerament, fins ara no ho veia clar, fins que no he arribat aquí, jo crec que anem bé. Si és un circuit, o sigui, ens han controlat a l'entrada, ens han assenyalat cap on hem d'anar i després la sortida sempre és per una altra porta. Sí. Jo també estic d'acord. Sí, estic d'acord. Ho facilita molt. És més segur, més ràpid i l'espai és molt gran i molt obert, que això facilita doncs, que no hi hagi o que no hi pugui haver-hi contagis. I aglomeracions. En definitiva, molt bé. No ho vaig veure bé, perquè pensava que seria millor que, com sempre, apropar el vot a la gent, no?, dels barris, però jo crec que ha estat una bona idea, tenint en compte la situació que tenim. Hi ha molta noies al carrer i el fan molt bé. Fan molt bé, nos indica molt bé tot. El que pateixo és dels polítics, que demà de no barallar-se tant i posar-se d'acord quan aquesta merda que nos ha vingut. Però clar, sempre estan igual.